Pot ser el monyo una qüestió de classe? Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Poble. S'heu parat a pensar mai que, segons de quina manera portem el monyo, pot simbolitzar moltes coses més? Però no parle de l'estil o de lo que t'agrada o del teu rotllo, no. Te veo con energy. Parle de totes les connotacions històriques que mos han dut a la concepció que tenim del monyo avui en dia. M'explique. Atención guionistas, que aquí hay película. Jo quan era menuda sempre portava el monyo agarrat. Perquè tinc molt de monyo i quan el portava sol me se quedava així com molt estufat i bueno, sempre el portava agarrat, o en una coleta o en un mig monyo. No m'atrevia a portar-lo sol. Només el portava sol el dia que anava a la peluqueria i com aquest el pentinaven allí. I aquest dia l'únic que em parava més lliset i entonces sí que me'l deixava solt. Però si no, jo anava sempre en el monyo arreplegat o mig arreplegat. Quan va arribar l'escalonat i em vaig atrevir a soltar-me'l, la veritat que a mi m'agradava molt el meu monyo, com se me quedava després de dutxar-me, com que em llevava l'àvia, me'l secava i es quedava així ondulat, però després jo me'l cepillava per a que se me quedara llis i se me quedara pentinat. Però un dia se me va creuar per Instagram una foto en una xica amb el monyo molt estufat que dia: si quan et cepilles el monyo se te queda aixina, no el tens llis, deixa de cepillar-te'l. Quan jo me'l cepille, se me queda aixina. ¿Tú se das cuenta que así no, que no va bien? Entonces em vaig preguntar, com tinc jo el monyo? Total, que com està de moda tot lo del mètode curly, no sé què, em vaig posar a buscar per YouTube. Quina va ser la meva sorpresa? No me lo puedo creer. Quan vaig descobrir que hi havia tota una polèmica i tot un debat darrere de la llisor dels cabells de les dones. Dale. Lo primer que vaig llegir era que el monyo llis era com de classe alta, no? I això em va connectar directament amb ma abuela Teresa, que sempre estava dient-me que m'apartara el monyo de la cara, que la cara despejar, que me se veigueren les orelles, no? En diademes, en cola... La cosa era que la cara despejar, perquè si no, pareix que no tens el monyo fet, queda així com desfet, no? I clar, la lectura és que abans només les dones benestants podien anar a salons de bellesa o a peluqueries o pentinar-se de manera freqüent. No serien les mateixes les oportunitats i les opcions que tindria ma abuela en comparació a una rica, no? A una terratinent. Senyora! Llavors, com més desfet dugueres el monyo, se suposa que més pobra eres. I això no volen que es note, entonces la manera és intentar aparentar, allisar, i per això aquesta tendència a allisar, per semblar-nos a les senyoretes, perquè pareguem dones de bé, bones xiques. Llavors ahí n'hi ha com un component de classe, o inclús d'aporofòbia, de rebuig a la pobresa, de no voler parèixer pobre, però hi ha tota una moguda més. I és que a les dones negres, a les dones afrodescendents, se les discrimina encara molt avui en dia pels seus cabells. Tenen una tendència més voluminosa. Encara en molts llocs de treball se'ls exigeix que l'han de dur arreplegat. El tendir a allisar-se'l, d'una manera molt inconscient, intentem parèixer a les dones bé de lo que nosaltres considerem un estatus social xulo. El señora que suene mucho. O siga, ricachones. I és d'alguna manera això és una herència que ningú mos ha dit, evidentment tot això ningú mos ho ha xerrat. Sí que hem heretat les coletilles de si portes el monyo desfent. I això lliga molt en el tipus de racisme que jo crec que és el que més o dels que més tenim en la nostra societat, que és l'antigitanisme. Perquè nosaltres, quan portes el monyo desfet, una de les expressions és que pareixes una gitana, relacionant ser gitana amb o bé eixa pobrea o bé eixa falta d'estatus, o totes les connotacions que se li tiren al poble gitano. I si pares a pensar-ho, és que n'hi ha com moltes expressions que denosten a les dones i que en realitat quan ho penses ningú li diu això als homes, als seus cabells. Perquè nosaltres portem monyo de loca, en castellà sí que es diu lo de pordiosera, no? O sigui, pobresa. Eixes coses, al final també és una manera de cohibir la nostra imatge, com ens volem mostrar al món, o com som, o com volem vestir-nos, com volem pentinar-nos, com volem portar el monyo. Així que, és que em pareix supercuriós. I el que he pensat és que, com este tema té que veure també molt en el racisme, doncs vaig a dir-vos algunes creadores de contingut que es dediquen a fer pedagogia a xarxes que a mi m'agrada seguir,
En primer lloc està Afrocol·lectiva, és un mitjà de comunicació antiracista, feminista i de sensibilització per a la deconstrucció en qüestions racials de gent afrodescendent. També en eixa línia està Afrofèmines, que també és un mitjà de comunicació antiracista, feminista i que va en la línia de que mos enterem de lo racistes que som encara. Hacemos el ridículo de una forma impresionante. Després també m'agrada molt Sílvia Agüero, que té un projecte per a sensibilitzar sobre l'antiracisme que viu el poble gitano. I ella té un projecte que es diu Gitanizando i bueno, la veritat que jo he après moltíssim en ella. També vos recomane a Chaima Bucarsa. Fa una pedagogia sobre la islamofòbia que pateixen, sobretot les dones musulmanes, que em té al·lucinat. Em trenca molts esquemes i em fa replantejar-me coses que a lo millor abans ni caia, ni siquiera es donava compte. I bueno, jo crec que lo del feminisme és com anar donant-nos compte de les coses que hem après per costum, que ni siquiera és algo reflexionat, que diguem, no, jo vaig a comportar-me així, jo vaig a ser racista, jo vaig a ser... Bueno, ahí tenim un altre problema. Crec que no hem de tindre por a admetre que hem après conceptes o hem après dinàmiques que perjudiquen a altra gent o que no beneficien a tot el món, donar-nos compte de l'origen i a partir d'ahí ja decidir en llibertat, però també amb la consciència de lo que ens envolta, no? Total, que ara tinc el moll així. No me'l faig molt, però jo què sé, és que em pega més, no? Adéu. Mare de Déu, si m'ha costat fer això. Que és un... A veure, esto com estic enredrant-me. Estic enredrant. No. No va veure.